Primer vol a Formentera. De dilluns a divendres de 6 a 7 del matí. El programa despertador d'IV3 Ràdio. Bon dia, estimats oients. Pablo Morganti està en els controls. També per aquí estan Maitane Páez, David Ventura, Bernat Masferrer, Àlex Berlanga i Vicent Tur. Àlex Berlanga, bon dia. Començam la segona part del nostre programa d'aquest primer vol a Formentera. T'estarem acompanyant fins a les 7 del matí i anem a parlar ara mateix amb el director del Teatre del Mar, sector Carles Molinet, que està que no para aquests dies, tot i que té el teatre tancat o mig tancat, mos deia ara mateix també a micròfon tancat. Carles Molinet, molt bon dia, com estàs? Hola, bon dia. Bon dia i salut. Vosaltres bé? Nosaltres bé, anem fent. Tal com estan les coses, només de poder anar a treballar i hem de dir que estan bé. Carles Molinet, tens un peu en el teatre, l'altre peu el tens a la televisió actualment, perquè, bé, sabem que ets director del Teatre del Mar i, a més, estàs ara mateix sortint a un parell de capítols de La Caza Tramuntana, que està ara en emissió a Televisió Espanyola. Estàs a punt de reprendre en aquesta casa, a IV3, la sèrie Pep, i bé, hi ha que anar compaginant una cosa i l'altra. Per on vols que comencem? Pel teatre o per la tele? El vostre gust. El vostre gust. Escolta'm, el Teatre del Mar ara mateix el teniu tancat de cara en el públic, tot i que seguiu amb alguna activitat. Conta'm en quin punt estàu i per què vareu decidir tancar? Perquè hi ha altres teatres de Palma que no han tancat. Sí, va ser una cosa que vàrem meditar molt, però en tot cas va ser determinant el màxim d'ocupació del 30% d'aforament i també que teníem una sèrie de millores en el teatre pendents, tot el sistema de crèdits ICO, etc., que s'han de... Per finançar les obres són necessaris i al mateix temps teníem que les companyies de fora difícilment acceptaven unes condicions que representassin un màxim d'aforament d'un 30%. Ja amb el 50 vàrem renegociar tots els contractes de juliol a desembre de l'any passat, però en 30 la majoria, per no dir totes, ens varen dir que 30 no els hi valia la pena, i les companyies locals, algunes sí, algunes no, però tot quedava massa diluït i també era una pena que companyies locals no poguessin venir en unes condicions millors, encara que fos 2 mesos després. I van decidir que tot això, la programació regular, la suspeníem fins final de febrer. Quantes localitats us queden, si és un 30%? 70. 70, clar, és molt poc just. Sí, és molt poquet. Carles Molinet, manteniu alguna activitat, tot això? Manteniu algun tipus d'assaig, algun tipus d'activitat, encara que no sigui de cara al públic? Sí, evidentment les oficines del teatre funcionen i tota part de muntar la programació, l'administració, la gerència, tot això continua amb la feina perquè això no s'atura. També tenim una activitat un poc més pública, que són les residències artístiques, una activitat que els darrers anys ha agafat molta importància en el Teatre del Mar, que són creadors i col·lectius que venen al teatre a fer processos de creació, ja sigui a partir de només una idea inicial, a partir d'un text, a partir d'un projecte determinat que tingui necessitat d'un espai amb unes certes condicions tècniques que el teatre pugui oferir. Llavors, fem un suport a tots els nivells, des de comunicació, producció, artístic, tècnic, etc., segons quin sigui el projecte que ve, però ara pràcticament durant tot l'any, cada dia, hi ha algú en residència en el Teatre del Mar. Per tant, les sessions obertes que produeixen aquestes residències, que duen molta menys gent, sí que les mantindrem. Quan calcules, Carles, que podreu tornar a obrir en el públic amb certa normalitat? Ja sé que és un poc difícil, perquè bé, estem en moments que és molt difícil fer-se càlculs, però com a empresari, com a director de teatre i com a empresari que ets, també et deus fer algun càlcul, et deus fer alguna hipòtesi de per on es pot sortir de tot això.
Sí, la majoria de gent que ens dedicam a planificar estem a punt de dimitir, perquè no encertam ni una. No hi ha Déu que planifiqui res. Això mateix. Però, en tot cas, estem intentant remuntar tota la programació, és a dir, sense deixar cap espectacle dels que havia previstos, a partir del mes de març, i incorporar l'estiu a l'activitat, igual que vàrem fer l'any passat. L'any passat, de març a juny, vàrem estar tancats, o a maig, perdó, i després vàrem començar una programació de juliol fins a desembre, quan en els mesos d'estiu tancàvem. Llavors, el que farem és incorporar l'estiu, substituint aquests 2 mesos que estarem tancats.